Vas semblar el Benetton, allò semblava el metro, i vas semblar el pedal que portava el personal. Anem a fer xupitos, anem a fer cubates, anem a fer mojitos, anem a fer unes birres. Després d'una estona, i veure tanta dona, el cervell se'm va parar i vaig demanar pista. Amb tota la cara, me'n vaig anar a la barra, feia molta calor.